Neo. 5, 4, 3, 2, 1, anem. 30 més, QD, 80 més. 97, tanca 6, nips. Sents bé? Sí. Sí, no? 50 més, tanca 6, nips, 50 més. Passat ras, flat, no, ua, tira 100 més. Atenció, frenar, ras, 10 més, tanca, 4 as, sobre poc. 50, canviar. 62, D, sobre, 60 més. 7, 60, canviar. 4, D, out, 40, mid. 6, PA, 30, par. Frenar, tanca, 2, D, estret. Tira 60 més. 3, A, out, tira 150 més. 4 QA per amb ras 7 de max just per 6 ajust, 50 més. Atenció, ras 20 més, 8 a max, frena 30 per 32 de just. 32 de just, doble atenció, frena 20 per que 0 a estret pecs. 20 més. 73 a nips, 30 obrir poc, frenar, 4A. 30, obrir poc, 4 nips, pecs, 40, canviar. 6 de max, atenció, 20, obrir, passat ras, 4 de estret. I 6 menús a nips, 40 més, 32 de tanca molt. I amb ras 6 out, sobre poc, baixa, 30 per 5 de max, molt estret. 40 més, amb ras 6 menús a max, frenar molt per enganya, 22 de. 40 i 7 A, atenció, frena 30 més, ras, salta, 30 més, 7 de nips, 30 obrir i atenció, 53 D, frenar, tanca 3, 20 per, tanca 3 A, out, 20 obrir, 4 A, sobre poc, 40 obrir, atenció, sac, tanca 1 A max, per K0D. No em agafa bé els parcials, el cabron aquest. I 2A, 20 per, 1D, 20 més, passat ras, 4D, 20 obrir, 3D nips, 30 més, passat ras, tanca 3A, tira 100 més. Com anàvem del parcial, m'has dit? Sí, però és que l'he picat tard. No, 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 tant. Després t'has dit el següent. Frenar, tanca 1D, després et dic el següent. Frena tanca 1 de 50 més. No veig res. No sé què, tio. 12 de estret i 43 a tanca 2, 60 més. Sac 8 a max per 4 de max. Final 5 de max per gira 0 a puja. 40 més. Amb ras enganya 12 de 12D, 20 mid, 1A. No. Oh. 1A, 40 obrim. 33A, tanca poc. Contra 6 de max. 40 mid. Tanca 4A. I 63D, tanca 3. 20 obrir poc, 3D. 30 canviar. 1A. 40 obrim. 42 A, 30 I, doble tensió, 74 D, frena, tanca, un menys de nips, 80 més. 1. Amb ras, atenció, 9 D, frena, tira 30 més, 12 A, 20 I, 4 D max contra 2 PA. I 7 de max, 1,8 millor, 20 per 6 a poc nips, 30 i atenció, enganya, 84 de tanca, que 6 de sobre, doble atenció, acaba en ras, frenar amb un 20 més, que 0 a just. I QD, 20 per 32 a out, sobre poc.
30 mid, 6D i 6A out. Atenció, 50 dins, frenar, 2D. 20 final, 5D per 5A. 60 més. 75, tanca poc. Atenció, 40 més. Frenar poc, 4A, 50 més. Molt bé. 22D, tanca 1, estret. Molt bé. I 7A, tira 60 més. 9D max, 90 més. Doble atenció, frenar, 4A. I 6D, out, 60 més. Frenar, gira, 0D, just puja. I 7A, 30 mid, 6D, 20 par, 53 ajust, tira 120 més. Par? 53 aquí, just, tira 120 més. Amb la 72D, 20 par, 53 PA. Repeteixo, amb la 72D, 20 par, 53 PA, 80 més. 4D just, 20 i, 6 a max. 6 a max final, 7A per 5D. Per embràs 4A, 30 més. Per això 5D? 5D per embràs 4A, 30 més. Possib, passat ras, 2D just, 2D just, 30 obri poc. 4D, 30 per 32A, 30 mid. 43D, 40 més. Flat ras, 30 més, 9D, 70 més, baixa. Atenció, frenar molt, 2PA. 40 més. 4A, molt estret, just, i QD. Anem mig pitjor, mig segon pitjor. I QD, i QA, 60 més. Atenció, passant rat, 8D nips, 40 més. Frenar poc, 6D max nips. No veu anar. I QA. 6D? 6D max nips, i QA, 30 per 4D, per 1A sobre. 40 par, 33D, 20 obrir poc, 3D, 50 més, 4A, 20 més, 4A, 20 més, 2A, però si no 20, es para. Ja, 2A, 20, 5D, 70 més, a veure si no es para, 70 més, ras 40 més, 6A max, just pecs, tira 70 més, ras 40 més, 6A max, just pecs, tira 70 més. 6D out, 50 obri poc, 5D out. 40 obri poc, 4D out, pex i puja. 50 més. 5A out, 60 més. 3D just, estret. I 42A out, sobre llarga. 80 dins. 42 sobre llarga aquí, 80 dins. 3PD estret, 50 més. 5D just, 30, obrir poc. 43D just, estret i pex. I, atenció, 94A, tanca 5, out. Tanca 5, out, 20, doble, atenció, sac 6D, frenar per 12A, out, sobre poc. 20 i 52 de just, 20 mid, 6A, 20 i 6PD, atenció, 20 obrir poc, 5PD, tira 150 més, atenció, es veu, frenar 62A, tanca 22, aigua interior i sobra poc, 7 millor ara m'ha marcat. Sí, sí, perquè no s'ha parat. Ja. 120 més, no hi pensava que s'havia parat, és veritat. 120 més, flat ras, 120 més. Flat ras, 120 més, no sé què. Petit ras, atenció, frenar 50 més, 32D, tanca 12. Després del petit ras, 50 més. 32D, tanca 12. I... 32D. Tanca 12. I 7A, 40, obrir poc. 6A max just, 20 par, 5D just.
5 d'ajust i 6A, aigua interior i s'obre poc. 130 més. A doble tensió, frena molt. 3A, 30 final, 3A asfalt. Just. Molt bé. No agafa gaire el fes-fes aquest, eh? 60 més. 8A, 20 par, 8 de max. 40 obrir, 7 de max, nips, 60 més. QA, tira 120 més, QA tira 120 més. Passant ras, possible flat 9 PD, tira 200 més i meta. Toc. 10, 28. Grande. 10, 28? Sí. És el millor temps per ara, sí que estava molt destrossat això, eh? Molt.